Bon dia. Us presentem els terminals Rescat que teniu cedits als ajuntaments. És una eina fonamental per comunicar-se en situacions d'emergència amb la resta de municipis de la vostra comarca i amb el CECAT. El primer que farem és engegar el terminal prement la tecla Mode. Veieu que a la pantalla hi ha una sèrie d'indicadors. A la part superior esquerra, el vostre número identificatiu. Quan obriu una incidència per algun mal funcionament del terminal o perquè necessiteu algun recanvi, heu de donar aquest número. A sota hi ha una caixeta que identifica en quin grup esteu i dins del grup en quin canal esteu. A la part esquerra de la pantalla hi ha l'indicador del volum. Es pot pujar i baixar el volum movent aquesta rodeta d'aquí dalt. Al costat de l'indicador de volum hi ha l'indicador de la càrrega. Recordeu tenir la bateria engegada sempre que pugueu. A la part central de la pantalla hi ha l'hora. Hauria de coincidir amb l'hora que sigui actualment. I finalment, a mà dreta, teniu l'indicador de cobertura. Ara us mostrarem com canviar amb els diferents canals que teniu disponibles, farem alguna conversa a prova i finalment us explicarem com contactar amb el cor de rescat, com obrir una incidència i en quins casos fer-ho. Ara us ensenyarem com seleccionar el canal del vostre municipi. Ho provarem amb el municipi de Guimerà. Primer hem de prémer la tecla Mode una vegada i ens apareix el menú de selecció de canals. Anem buscant a la dreta fins que ens surti el grup que volem. En aquest cas, els municipis de Lleida, de la F a la P, i movent-nos fent servir la rodeta, anirem buscant el nostre municipi. Buscàvem Guimerà i aquí el tenim. Un cop el tinguem, deixem uns segons i se selecciona el canal automàticament. Tot seguit, us ensenyem a seleccionar el canal comarcal. Per seleccionar la vostra comarca, el procediment és similar. Premem una vegada la tecla Mode i ens apareix el menú de selecció de canals i amb les tecles de navegació anem buscant el grup Comarques. Un cop el trobem, ens mourem amb la rodeta buscant la nostra comarca. En aquest cas seleccionarem la comarca del Berguedà. Esperem uns segons i se selecciona automàticament. A continuació, us ensenyarem a fer una trucada al CECAT. Per fer la trucada al CECAT, fem servir la tecla de navegació, premem un cop cap a baix i amb les tecles de navegació dreta i esquerra buscarem la carpeta que posa Agenda. Un cop la trobem, fem servir la tecla de navegació cap a baix i ens apareixen les diferents opcions que tenim per fer trucada a CECAT. Hem d'escollir la demarcació des de la que fem la trucada. Farem veure que estem a una comarca de Girona. Per tant, seleccionem el canal CECAT Girona i amb el botó verd l'escollim i prement un cop al PTT iniciem la trucada. Recordeu que amb els terminals que teniu cedits podeu parlar amb la resta de municipis de la vostra comarca, seleccionant el canal comarcal, podeu fer trucada directa al CECAT i podeu parlar amb l'altre terminal que teniu cedit al vostre municipi. Endavant, aquí CECAT, canvi. Aquí, municipi des de Girona, estem fent proves de comunicació a xarxa rescat. Ens rebeu bé? Canvi. Bon dia, Girona. Aquí us rebem fort i clar, 5/5, canvi. Perfecte, aquí us rebem també 5/5. Moltes gràcies i fins aviat. Canvi fora. Finalment, us expliquem com contactar amb els companys del cor de rescat per qualsevol incidència que tingueu amb el terminal o amb la cobertura de la xarxa al vostre municipi. Podeu trucar al telèfon que apareix en pantalla o bé enviar un correu electrònic
a l'adreça de correu que també apareix en pantalla, indicant, sobretot, el número que apareix a la part superior esquerra de la pantalla, indicant les vostres dades de contacte per tal que ells es puguin posar en contacte amb vosaltres i descriure breument la incidència que teniu. Recordeu que heu de notificar avaries amb el terminal, problemes amb el carregador, problemes amb les bateries o mancances de cobertura al vostre municipi. Recordeu que cada dia a les 11 del matí es fan proves de comunicació de xarxa rescat. Recordeu tenir els terminals engegats, amb la bateria carregada i amb cobertura. I espereu la trucada de CECAT per respondre. Gràcies. Sobretot recordeu no prémer aquest botó de color taronja que és només per trucades d'emergència. La comunicació s'ha de fer sempre prement el botó de PTT.